La compañía de teatro Rodamón ha repetido su experiencia como cuentacuentos para los alumnos de tercero y cuarto de la ESO del Instituto Molí del Sol de Mislata. 3 integrantes del grupo teatral han protagonizado el taller de animación a la lectura utilizando acompañamiento musical y haciendo uso de un lenguaje atrayente. El objetivo, potenciar la lectura entre los jóvenes. El objetivo es incitarles a que ellos, al escuchar esas historias, se estimulen a buscar esas historias en los libros, a que tengan, despertar curiosidad, sobre todo. Cada año la compañía elige un tema diferente. En esta ocasión han apostado por libros que recogen las tradiciones, costumbres y hábitos de la Comunidad Valenciana. La finalidad de esta lección es dar a conocer palabras que están en desuso, así como otras que han desaparecido o que tienen un origen peculiar. Ja portem diversos anys fent-ho i és una activitat que a nosaltres ens complau molt i per lo que veiem el resultat en l'alumnat també, perquè la gent ens va recordant i sobretot va recordant les històries que d'un any per un altre anem contant-los o anem, diguem, relatant-los. El que es tracta és de fer-los recaure en un moment donat en algun tipus de llibre, algun tipus de publicació, algo relacionat evidentment en la lectura i que vegin un poc la necessitat de poder utilitzar este mitjà d'expressió que són els llibres, com no. La actividad se realiza una vez al año y está patrocinada por el Ayuntamiento de Mislata. El éxito de esta actividad entre los alumnos ha conseguido el apoyo tanto del profesorado como del consistorio mislatero y por ello, a pesar de los recortes, el taller de animación a la lectura sigue adelante. N'hi ha que dir també que aquest any lo de les retallades i tots els problemes econòmics que n'hi ha, com no, ha estat un poc en perill aquesta activitat, però jo crec que gràcies a l'Ajuntament i gràcies sobretot al professorat que ha insistit s'ha pogut portar a terme i està portant-se a terme en aquest moment i vamos, que pensem que ha sigut un gran acert, com no, el seguir en aquesta activitat perquè també trenca un poc la monotonia i dona altres llums i altres possibilitats a lo que és el món de l'ensenyament. La gent que posa la granera darrere també diu per tancar els espirits, no? Era perquè al posar la granera darrere la porta, quan venia la veïna i feia «Amparito!» i veia la granera que estava darrere dient «Jo tornaré!» Per què? Perquè era un convencionament, era per a que no passara